Hola, soc en Margela Ver i soc un dels Billy Elliot de Barcelona. Ara mateix estem a la porta d'artistes on entrem abans del dia a dia de fer la nostra funció, així que acompanyeu-me. Ara aquí hem de fer una mica de silenci ja que estan ensaiant i ara us ensenyaré el canvi ràpid que tenim darrere de l'escenari. Aquí és on la gent fa canvis molt ràpids, potser de 6-10 segons o una miqueta més. I doncs aquí tenim roba que utilitzen i poc més. Si voleu us ensenyo una miqueta com és. Doncs ara mateix entren corrents, per exemple, es canvien molt ràpid i, com ja he dit abans, tenen canvis de 6-10 segons, una miqueta més. Tanquen la cortina per no fer gaire soroll i doncs surten una altra vegada a funció. Sí, ara a la setmana potser entrenem 2 hores diàries, depenent si tenim funció en aquell mateix dia. Ara mateix som 5 Billys i demà estrena un altre. Està per aquí? Hi ha ronda per aquí? S'ha quedat en una funció? Bueno, segurament estarà pels camerins, no sé ara mateix on està, però sí. Doncs anem a veure-ho. Vale, acompanyeu-me. Aquí tenim part que utilitzem, els cabezudos. És un moment molt divertit i molt graciós, ja que és l'escena del Michael i el Billy i poc més. Hola. Aquí tenim una de la companyia, gran companyia, que ara estan assenyant, així que hem de tenir en compte i fer silenci. Nosaltres també entrarem i ara us ensenyaré el que és en principi a l'escenari. Això representa Easington, que és com una part molt industrial i també tenim panels que baixen de baix. També la casa de Billy Elliot està dividida en 2 parts, la dreta i l'esquerra, i al final s'acaben unint en el mig de l'escenari. Ara mateix estan ensaiant l'Expressing, que és la part on el Billy Elliot i el Michael es diverteixen i és un moment molt graciós pel públic i per nosaltres, ja que ho disfrutem un molt. Sí, aquest terra està preparat també per fer claqué i a la vegada ballet, ja que potser si posem un terra que és necessari per fer claqué i no per fer ballet, doncs pot relliscar i no ens va molt bé, ja que tenim diversos balls que són dedicats al ballet. Ja entrem a la part dels camerinos. Aquí tenim la part de caracterització. Aquí és on preparen les peluques, on ens tallen els cabells. I ara què esteu fent ara? Ara estem fent la passada, que és per finar totes les perruques que surten a la funció. Doncs molt bé, que vagi molt bé tot. Adéu. Aquí és el vestuari dels homes de part de l'elenco, de la funció. Hola, què tal, com esteu? Bueno, guapo. Preparats? Bien, bien, bien. Estamos aquí en los momentos previos. Bueno, doncs molt bé, doncs us deixo que us prepareu abans de la funció, ¿vale? Muy bien, muchas gracias. I ara aquí és el vestuari de les noies, us presentaré a les noies. Hola! Hola! Com esteu? Bé! Preparades? Sí! Bueno, doncs a tope, que és important. Adéu! Adéu! Aquest és el meu camarí, el meu camarí és el camarí dels nois, ja que comparteixo el camarí amb el Michael i el Kevin, que són uns altres que surten a la funció. Aquí tenim part del vestuari de Billy Elliot que anem agafant. Jo he de dir que no estic gaire temps aquí al camarí, ja que estic més temps a l'escenari, ballant, canviant-me i fent canvis ràpids. I no sé què ensenyar-vos, aquí tenim les motxilles i tot, i aquí jo ara mateix tinc preparat el primer canvi, que és la primera roba que agafo per fer la primera escena. I, per acabar, com ja queda molt poc, us ensenyaré platea. Ara ja ha estat tot preparat abans de fer la funció, ha estat tot perfecte
i ara mateix entrarà al públic dintre de poc. Sí, bueno, m'he d'anar a canviar ja perquè queda mitja hora per començar la funció, així que ara sí que em convertiré en un autèntic Billy Elliot. Vinga, adéu. Adéu!